Això passava dissabte, en la segona jornada del Festival Filmets, però divendres, en la inauguració, es projectava un documental que estava coproduït per Badalona Comunicació, ara en parlarem, és Èpica, el llegat de la Fura dels Baus, i aquí un tastet. En aquest projecte, és que les solucions mai són tecnològiques, les solucions també són polítiques. Todos tenemos la responsabilidad de decidir qué modelo de sociedad queremos. Realment, quina és la nostra funció, quin és el nostre paper, també dins la societat. I el fet de posar-te en contacte amb artistes ajuda també a plantejar preguntes. ¿Quién te dice que cosas que ahora mismo parece que van en paralelo y no tienen mucho que ver pueden llegar a tocarse? Trabajaríamos entonces lo que llamamos la frontera de los conocimientos. Això és el que ens hem acostumat a la Fura. És el mètode de fricció, no? Les bones idees acaben friccionant-se i creant idees millors. Un documental que analitza el paper de l'art i la ciència enmig de l'era de la informació, coproduït, com dèiem, per Badalona Comunicació i també per la Fura dels Baus. En volem parlar amb els seus directors, són el David González, bona tarda. Hola, què tal? I el Joan Closella, bona tarda. Res. Fa especial il·lusió que jo, que sóc aquí de passada, tingui els meus dos companys de la casa per entrevistar-los. Parlem del documental. És un procés de creació del taller Informació versus Memòria que organitzava la Fundació Èpica de la Fura dels Baus. Per què reflectir aquest procés de creació? Perquè quan vam de conèixer què feia la Fundació Èpica de la Fura dels Baus aquí a la fàbrica de Moles Rojas, l'antiga fàbrica que hi ha al barri del Manresà, estaven immersos en el procés de creació d'aquest workshop que diuen ells, que és Informació versus Memòria, i que tractava un tema interessantíssim, com és la informació, el tractament de la informació, tema de tota l'actualitat, com tots sabem, pel que fa a les xarxes socials, la privacitat, les fake news, etc. Però feia un clic molt interessant, que era confrontar-ho amb un altre tema fascinant, que és com funciona el nostre cervell. Per tant, com rep aquesta informació, com la transforma, com és enganyat per ella. Ho feien, a més, i aquest és l'objectiu d'Èpica, a la Fundació, des d'una perspectiva molt àmplia, en la qual participaven els artistes de diferents àmbits que participarien en aquest show final que vam veure, però ho feien de la mà de científics, filòsofs, tecnòlegs, xefs, fins i tot, com hem vist al documental, Andoni de Mugaritz, que volien provar algunes de les coses, les teories científiques o els futurs camins d'investigació que estaven treballant, no? Hi havia encara un clic més, que és que a més van fer partícips en aquest show en concret els veïns del barri del Manresà, per provar com els veïns també rebien, no? Tot això que s'estava provant en aquest show, com ho rebien, com ho entenien, fer-los partícips, no? Per entendre millor el que estava passant. I ens va semblar tan interessant que creiem que era un moment de donar veu a tots els experts que estaven allà explicant coses interessantíssimes que en el fons eren les idees amb les quals ens haurem d'enfrontar o conviure en el futur. Això d'entrada fàcil d'entendre no és. No, no ho és, no ho és. Ho dic perquè ho expliquem de cara a les persones que han de veure aquest documental, que han d'entendre què és el que fa la Fundació sí. Èpica. Exacte. De fet, un dels problemes, un dels reptes que hem tingut era explicar dues coses, tres coses fins i tot. Què fa la Fundació? Què fa la Fundació? Què es va fer amb aquest espectacle? I fer-ho d'una manera entenedora. I a més, no amb el famós toc fura que tothom ens ha comentat, perquè nosaltres no som fura, no podem donar el toc fura, però sí intentar que tot això impregnés el documental, no? Que aquesta manera de fer d'ells la transmetim, o intentem transmetre amb el documental, i alhora explicar un espectacle i com s'arriba a aquest espectacle. Què és el que veiem en aquest documental? Veiem tota una part, que és la part dels científics, que ens expliquen com han treballat amb Fura i com Fura ha treballat amb ells, i veiem com és el procés de creació d'aquest espectacle, Informació versus Memòria, i una miqueta de l'espectacle. Tot barrejat, tot alhora, i tot intentant que s'entengui. I a més, els científics, els filòsofs, tot aquest ventall de professionals, vosaltres vau parlar amb ells i quina era aquesta experiència, aquest espectacle, aquesta creació que hi havia a Moles Rojas, ells què s'emportaven de tot això? Tots els tècnics, per dir-ho d'alguna manera, des del tecnòleg fins al xef, estaven totalment animats, totalment fascinats, perquè per primera vegada podien provar coses que en un laboratori era inhospitat. És a dir, l'exemple més clar és, per exemple, Starlab, que és una empresa que hi ha a Barcelona,
que fa diferents coses, entre elles, com veiem en el documental, han dissenyat uns cascos que registren una miqueta l'activitat cerebral. No? Clar, ells en un laboratori doncs poden fer certes coses, poden provocar certes reaccions, però clar, allà li estaven posant aquests cascos a uns espectadors que es ficaven en una fàbrica abandonada i que no sabien què veurien i de cop es feien ficats a una moguda que provocava tot el que provoca la fura. I aquí sí que és el toc fura. El fàstic, el rebuig, el sexe, els crits, el soroll... Tot això, poder gravar-ho i combinar-ho amb les senyals recollides per aquest cas, per ells era una cosa totalment nova, que no havien pogut provar en el seu laboratori. No? I això els permetia, primer, provar el seu cas en situacions d'estrès i, per altra banda, doncs descobrir coses noves que potser els permetien investigar línies noves d'investigació. No? També passava a l'inrevés. L'Andoni de Mugaritz ens explicava que coses que ja havien vist que funcionaven en el seu laboratori de cuina, com per exemple inhibir els sabors, és a dir, una cosa que molt xula que van fer en aquest experiment és fer que el públic es mengés uns pols, unes herbes, que feia que no rebessis el gust dolç. Per tant, quan et menjaves una llepolia, no trobaves el gust dolç, era com menjar quitrà. Ells ho havien provat al seu restaurant i llavors ho van portar aquí a la fura, no? Perquè el senyor que provava el casc pogués recollir què passava quan el teu cervell no recollia el que esperava recollir, no? Una de les idees que hi ha en aquest documental és que tothom s'enriqueix d'aquesta experiència. No va en un camí, sinó que va en molts camins. I com un cercle constant, o sigui, amb aquests experiments potser fan curtocircuit a coses que la gent s'espera i llavors durant l'espectacle la gent curtocircuita el seu cervell i aleshores també l'estan investigant a la manera que està passant. És tot tornat una roda d'investigació, art i sensacions. És un cercle. I convida a la reflexió perquè entenc que les persones que viuen això al final s'acaben plantejant coses, no? Quan reps tots aquest tipus d'estímuls. Clar, una de les coses interessants és que molta gent s'ha preguntat i a quines conclusions arriben? Doncs no arriben a cap conclusió. El que fan és provocar moltes preguntes. És un documental que provoca moltes preguntes. De fet, com vèiem en aquest tràiler, l'Aureli d'Starla, perquè estem veient els cascos, explica que quan un científic amb el seu món tancat parla amb un artista, el que fa l'artista és preguntar-li preguntes noves que ell mai s'havia preguntat, no? Aquestes preguntes noves o aquesta manera d'afrontar de manera nova problemes antics és el que enriqueix el projecte i, evidentment, el que es veu en aquest documental, també. Parlaves dels avis, de la gent gran del barri del Manresà, perquè, de fet, n'hem parlat moltes vegades, però la Fundació Èpica ha volgut també incloure el veïnat justament de l'espai on estaven ubicats fent tot aquest espectacle. Quina era la funció de la gent gran del barri? Perquè tu t'imagines que convides a un veïnat a veure un espectacle perquè tinguin una sèrie de reaccions, no? Què és el que veieu vosaltres? El tema dels avis era fascinant. Bueno, els avis, també com tot, amb aquest procés, hi ha dues parts. O sigui, primer, a incorporar la gent gran, que és la memòria del barri, doncs Fura també fa un procés d'investigació sobre què és la memòria. I amb l'espectacle ells representen la memòria. És tot el rato, com sempre, és aquest cercle que t'estem explicant, no? I incorporar la memòria els serveix amb els científics per analitzar aquest tipus de reaccions també, i veure com han sortit la gent, aquesta gent gran, com ha sortit d'aquest procés. No? Parlant en un moment del documental, no? de que potser la gent gran aquesta ha recuperat part de la seva memòria, potser tenia aparcades, i amb aquest procés creatiu els hi ha fet com reviure aquestes coses, a través de l'art. Era molt interessant perquè, a més, en el moment que apareixen els avis al documental, que estan reservats per al final, el documental fa com un clic perquè és un exemple fantàstic del que hem explicat fins ara. És a dir, els avis aporten la seva memòria i enriqueixen l'espectacle, però alhora els avis participen directament, no t'ho expliquen, sinó que participen d'un show on es parla de coses molt complicades, les fake news, el cervell, com funciona. Per tant, ho entenen perquè ho viuen en primera persona, i quan surten d'aquest espectacle li expliquen doncs, a la seva parella, als seus fills, als seus nets. No? D'alguna manera, ells enriqueixen l'espectacle i l'espectacle s'enriqueix a ells i després a la societat. I quina vinculació tenen aquestes fake news o aquesta era de la informació amb tot aquest experiment científic? El que va passar és que quan la Fura va fer una convocatòria oberta per a artistes que, guiats per aquests interessos que tenien els científics, creessin un espectacle.
sota el lema Informació i Memòria, es van reunir tots aquests artistes. Vinguts d'arreu del món, a més, perquè venien d'altres països. Correcte, eren artistes de diferents disciplines, de diferents països, que parlaven idiomes diferents. Uh-huh. Llavors, una de les coses que es veu en aquest documental és com la FURA aplica una sèrie de mètodes que fan que en molt pocs dies tota aquesta gent faci molta pinya, i és com si es coneguessin de tota la vida, no? Que aquesta és la màgia de la qual es parla el documental, no? Els científics diuen, és que nosaltres no ho sabem fer això, nosaltres no podem recollir 50 conillets d'Índia i que el dia següent siguin tots amics, no? Uh-huh. I la FURA això ho té molt per la mà, perquè porta molts anys treballant, evidentment. I llavors aquest grup va començar a debatre sobre aquests temes, i en funció de les preocupacions que tenien cadascú sortien aquests subtemes. Un dels temes que preocupava eren aquestes fake news que estan molt de moda, no? I fins i tot ara en pandèmia ho hem vist, no? Aquesta informació, que és com funciona i sobretot el teu cervell, com la rep, no? I el document, el show, veiem doncs, una sèrie d'idees que estan darrere com funciona una fake news, com funciona una fake news. Són idees molt senzilles, idees que són molt fortes i molt cridaneres, que tenen certa lògica, i en el show doncs, trobem una sèrie de persones cridant una sèrie d'idees que tots relacionem amb coses que estan passant i que en aquest espectacle les vius en primera pell. No? Uh-huh. El David Casacuberta, que és filòsof, és doctor en filosofia, explicava una cosa molt clara. Tu, una persona gran, per usar un tòpic, potser està acostumada a veure notícies de transsexuals, de multisexuals, a llegir coses, però sempre és com en tercera persona, no? I llavors quan et veus ficar en aquell mogollón que tens aquí a tocar de pell tot aquest espectacle de la FURA, que és molt visceral, i a més el teu cervell està molt agitat i està molt obert a rebre estímuls nous, quan surts no vol dir que et sembli bé tot allò que has vist, però estàs obert a plantejar-t'ho potser. Com va anar l'estrena de divendres? Bueno. Quina és la rebuda que vau rebre? Perquè suposo que totes aquestes preguntes que genera l'espectador us les van poder fer també aquells que van poder veure el documental. Bueno, sí. Llàstima que estiguem en pandèmia i vam poder xerrar poquet després de l'estrena. Jo crec que vam intentar que arribés el missatge i va arribar. Som conscients que són temes complicats, que explicar-los en una hora intensa, potser la gent també ha sortit una miqueta transformada, ojalà, però potser no hem donat respostes, però hem donat punts de reflexió. No? I abans, amb el tema de la pandèmia també, va haver-hi un moment, quan ja el teníem acabat, que vam pensar, hòstia, aquest documental no estem parlant de la pandèmia, del Covid. I és veritat, no en parlem i no vam optar per no fer res més, deixar-lo tal qual, però és que parla de coses que estan passant dins de la pandèmia. O sigui, en el fons, seguim reflexionant sobre les coses que estan passant ara, sobre les fake news, sobre les pors col·lectives... No és que s'han agreujat, coses, segurament, agreujat, no? I ja les teníem, les tenim agreujades i les tindrem, i hem de saber conviure's. I a més, una ciutat molt tecnificada, que potser té el perill que se n'aprofitin d'aquests fets. No? A través de les fake news, potser el que s'estan fent és exacerbar-nos les nostres pors, no? I a través de la tecnologia, controlar-nos. També parla del festival, el documental d'aquestes coses. Mm. FURA vol parlar d'aquestes coses i que pensem, perquè respostes no n'hi ha. Una de les reflexions finals més interessants és que aquestes xarxes, aquestes tecnologies noves, aquestes transformacions que hi haurà, podem fer dues coses. O que alguns decideixin com funcionen, o que tots ens impliquem en com funcionen. No? I aquesta manera de treballar conjunta pot ajudar a que una xarxa social pugui servir doncs, o per robar-nos dades personals, o per muntar un 15M, una primavera àrabe, o una xarxa de solidaritat en moments de pandèmia, per exemple. I és aquesta una de les reflexions interessants del documental. La mateixa tecnologia, però les persones han de reflexionar com les fem servir i no deixar que altres ens les facin servir. Tu parlaves, Joan, abans d'aquest segell de la FURA dels Baus, no? De si realment hi era o no hi era. No sé si en aquesta banda més tècnica es pot reconèixer quan veus el documental, què hi ha al darrere, si realment està la FURA dels Baus al darrere. En principi ens ho vam preguntar molt, això. Jo vam decidir que no preocupar-nos d'això. Nosaltres no som FURA i el sello FURA el fa la FURA. Nosaltres hem intentat fer un documental més entrenador possible i muntar com nosaltres volíem. Si això es toque FURA és perquè he viscut als 80, però res més. En tot cas hi són. David González, Joan Clusella, moltíssimes gràcies. A tu. Encantada de que sigueu aquí. Bye. Nosaltres fem una petita parada per la publicitat i tornem de seguida.